Platges. El Parc Natural de l'Albufera està obert al mar. Des de Pinedo al nord fins a Cullera al sud, compta amb una extensa línia de platja arenosa d'uns 31 quilòmetres de longitud, interrompuda únicament per les 5 goles o canals que comuniquen l'estany amb el mar. En una platja, l'arena prové dels materials que un riu arrossega i deposita en la seva desembocadura. El mar, amb els corrents i el seu onatge, agafa estos sediments, els transporta i finalment els deposita a la platja. En el cas de l'Albufera, és el riu Túria el que durant milers d'anys ha anat aportant arena fins a formar les seues platges. A l'Albufera podem trobar platges per a tots els usuaris i les seues diferents necessitats, amb accés per a vehicles o amb accés de vianants, amb servicis de primers auxilis, dutxes o lloguer d'ombreles i hamaques, o platges més naturals i de difícil accés que no compten amb estos servicis. En la nostra visita a les platges hem de recordar sempre que estem en un entorn fràgil d'alt valor natural i encara que només pensem a gaudir d'un dia d'oci, podem deixar una empremta que serà costosa de llevar. Si ens centrem en la Devesa, des del Saler fins al Perellonet, es pot observar que, com més al sud, les platges es mantenen de forma més natural. És ací on hem de posar especial atenció. Algunes aus, com el corriolet, utilitzen els buits de la platja per a pondre els ous i criar-hi els seus pollets. Altres es passegen per la vora buscant aliment entre les restes marines. En l'actualitat, les platges de l'Albufera es veuen afectades per la pèrdua d'aportacions de sediments dels rius i per l'efecte barrera del port de València, que han donat lloc a una reducció de l'extensió de les platges en tot l'espai protegit.